d'aquesta temporada, la gran final entre els equips del Enginyer Club Bàsquet L'Hospitalet B i el Club Bàsquet Cornellà B. Ara anirem a fer les presentacions dels seus protagonistes. Amb el número 4, Pau Mantírrez Feria. Amb el número 7, Mario Carmona Castillo. Amb el número 8, Gerard Senalle Correll. Amb el número 12, Marc Fenés Hernández. Amb el número 13, Daniel Torralba Carot. Amb el número 14, Àlex Angulo Valdés. Amb el número 23, Pablo Monsalve Sant. Amb el número 24, Àlex Cantero Valencia. Amb el número 32, Jaime Piñeno Jiménez. Amb el número 35, Pol Rodríguez Pérez. I amb el número 41, Rubén Fernández Díaz. Com a entrenador ajudant, Ona Prat Ramírez. I com a entrenador principal, Joan Antoni León Martínez. Per part de l'Enginyer Club Bàsquet L'Hospitalet. Amb el número 4, Aleix de la Paz González. Amb el número 6, Eric Montilla González. Amb el número 7, Víctor Martín Martí. Amb el número 8, Biel Casanovas Pérez. Amb el número 9, Joan Marco Valero. Amb el número 10, Adam Acero Amet. Amb el número 12, Alejandro Pérez Pla. Amb el número 13, Ricard Rivas Blanco. Amb el número 15, Alejandro Lerín Sánchez. Amb el número 22, Sergi Antolín Urballa. Amb el número 24, Daniel Cabezas Alarcón. I amb el número 27, Toni Cuenca García. Com a delegat d'equip, el senyor Mario Gris Torres i com a entrenador principal, David Pons Febrer. Com a àrbitre principal de l'encontre, el senyor Jordi Ferrer Segarra i com a àrbitre auxiliar, el senyor Clayton Wilson de Toledo. Molta sort als dos. ¡Vamos, espartanos!
Bien, Pau. Va, Cornellà, va defensa, va! Va, Pol!
Venga, Pablo, vamos. No, pero el árbitro, el entrenador ¡Bien, Pablo! Ya, pero no te quiero antes. Y otro tiro de abajo.
Ahí, ahí, ahí. calle ya, hombre. Venga, bien, vamos. Vamos, Cadet. Es un pesado.
Viva la madre que parió el 23.
La segona al carrer. Al carrer, al carrer. Al carrer, al carrer. Vinga, cap a Balaguer.
bandera, cabrón. Això semblava el Liceu, hòstia. Els 3 quilos que has perdut, Déu va parir. Els 3 quilos que has perdut,